Hola, bona tarda, soc el Jesús Almagro, soc el coordinador del servei mèdic del RAC i ara us ensenyaré el camió hospital que hem muntat per Cruïlla. Si ens seguiu? És un camió aula que disposa el RAC i que en aquesta ocasió l'hem muntat com hospital de campanya. Aquí tenim una primera zona que seria per pacients no greus o pacients banals i acompanyaments de famílies de pacients. El que us comentava abans, això és un camió aula que en aquesta ocasió el muntem com hospital de campanya per aquest evento i el tenim disponible sempre que ens faci falta. Llavors aquí tenim material per crítics, tenim per lesionats, per poder mobilitzar-los, monitors, desfibriladors, camilles, per poder atendre tota mena d'incidències que es puguin donar en aquest festival. Penseu que està muntat com un hospital de campanya, perquè clar, això no és un hospital reglat, però més o menys tenim per solucionar qualsevol problema que es pugui donar al festival.